El vídeo que anem a veure avui és un tutorial molt senzillet de com fer una infografia amb el programa Canva. El primer que hem de fer és buscar Canva amb V baixa al cercador de Google i automàticament entrem a la pàgina d'inici de Canva. En aquest moment no tinc la sessió iniciada, però igualment ens deixa veure la gran quantitat de plantilles que té Canva per utilitzar. Nosaltres anem a fixar-nos en aquestes, en les que diu infografia. Vaig a iniciar sessió. Es pot iniciar sessió amb un compte de Google. Jo, com l'utilitzo moltes vegades, ja tinc l'inici de sessió fàcil, però no és complicat, encara que no l'hàgiu utilitzat mai. Una vegada dins ens apareix este panell d'inici. Jo així en este panell d'inici tinc documents que he anat fent, que he utilitzat per a la meva vida diària. Si no l'heu utilitzat mai, ahí baix on diu tus diseños no vos apareixerà res, ho tindreu en blanc. I el que hem de fer per començar a dissenyar la nostra infografia és anar al cercador i escriure infografia. Ens apareixen diferents tipus d'infografies. Jo he escollit infografia d'educació. N'hi ha diferents tipus d'infografies. Esta, que m'agrada a mi, que vaig a escollir-la, no, esta del costat. Esta del costat perquè, mira, les imatges potser algunes podrien servir per al que anem a fer. No vaig a fer-la del principi al final, simplement vaig a ensenyar-vos com es podria editar una plantilla qualsevol. He triat esta perquè els colors m'han agradat. Abans de començar a editar la plantilla a Canva, jo vos recomano que llegiu el text, el capgirem l'ESO, i agafeu un full, com una mena d'esborrany, i aneu anotant quines coses voleu reflectir en la vostra infografia. Per què? Perquè si ja ho teniu en paper, en una espècie d'esborrany, després serà més fàcil passar-ho a la infografia. Més fàcil que si heu d'estar tota l'estona consultant el document cada vegada que aneu a ficar una cosa nova a la infografia. Si ja teniu una planificació mental de com voleu que vos quede, serà molt més fàcil aconseguir un bon resultat final. En aquest cas, a mi m'agradaria conservar aquesta estructura, però si l'estructura de la infografia no vos agrada, ara veureu que podeu moure qualsevol element per dins de la imatge. Primer que res, agafa el títol. El programa és molt intuïtiu, ens deixa editar-ho tot, punxem 2 vegades damunt i ja li podem canviar el títol i ara el podem moure per tota la pàgina. Si el volem fer més gran, també es pot escalar. El que he fet ara, i que no s'ha vist, ha sigut utilitzar els comandaments del teclat de l'ordinador. Canva té de bo que si donem a copiar i enganxar des dels comandaments de l'ordinador, des del comand C i comand Z, funciona. Funciona com si estarem treballant en un Word. I si no, també ens dona l'opció de copiar amb el botó dret. Després la utilitzaré. He copiat el títol perquè em quede amb la mateixa tipografia i el mateix color i ara escric el subtítol. Treball per àmbits i vaig a fer-ho més menudet perquè queda massa gran. Aquestes línies morades que ixen, aquestes guies de color violeta, serveixen per a saber si tenim centrat el text en el propi document o també si el tenim centrat en relació a una imatge que vulguem utilitzar. Ara vaig a moure este cercle més cap amunt per a donar més espai. Moc també el dibuix. I ara vos ensenyaré com podeu fer que vagi cap avant o cap arrere. Mireu, ara veiem només el cercle. És perquè li he dit posició adelante. Però ara li puc donar posició atrás i torna a veure's la imatge. Això és perquè sapigueu que si afegiu una imatge després d'un dibuix, per exemple, i se vos perd de la vista és perquè està en una capa de la part de darrere i la podeu portar cap avant, o podeu portar l'element que se vos ha superposat, el podeu enviar cap al fons. Ara canviaré el text, el pujaré cap amunt. No vaig a escriure res, simplement ficaré text de prova. Si teniu molt de text, necessitareu més espai. Si en teniu menys, doncs menys espai.
Una infografia sí que és cert que hauria de tindre el mínim espai de text possible. Hauria de ser més visual. Ara, este element el podem trobar a les formes. Este element o qualsevol altre. Si no ens agraden els cercles i volem ficar triangles, així tenim totes les formes que es poden utilitzar i que podem afegir a la nostra infografia. Una vegada afegides, els podem canviar fins i tot el color. Jo vaig a buscar un cercle, igual que els que n'hi ha. El cercle este que està així. I ara li canviaré el color. L'afegim, l'escalem al tamany que volem i ahí dalt ens deixa canviar-li el color. L'he posat en blau. I una cosa que és interessant que sapigueu és que podeu utilitzar el banc d'imatges propi que té Canva. Així en Elementos té diferents bancs d'imatge. Ara, com molta gent deu utilitzar el coronavirus, n'hi ha un banc d'imatges específic. Però si necessiteu qualsevol tipus d'imatge, que sapigueu que Canva té el seu propi banc d'imatges que podem utilitzar. Ara he escrit així dalt Educació i m'ha agradat aquesta imatge dels llibres amb la poma i els llapis, la col·loque al seu lloc i ara puc escriure un altre text. Puc duplicar el que ja està així. Seria una forma fàcil de fer-lo igual. Veieu? Amb el botó dret. Abans us he dit que es podien utilitzar els comandaments de l'ordinador i ahí seria amb el botó dret. I si no vull copiar el text, puc posar text nou. Així, al costat, on diu texto, podem utilitzar diferents tipus de textos. Estos són més per a títols i en este cas el que hauríem de posar és un subtítol, que és una lletra un poc més menuda que la del títol. Escrivim el que vulguem i canviem la tipografia. Les que formen part de la plantilla sempre vos apareixeran en les primeres posicions i les que no estaran baix. Li he canviat la tipografia i el color i podria afegir també més text. En este cas no vaig a fer-ho. És simplement fer el mateix, però clicant damunt d'añadir un poc de texto. Una cosa que és interessant que sapigueu, si voleu penjar una imatge que vos agrada a vosaltres, una fotografia o alguna cosa que teniu per l'ordinador per a la vostra infografia, jo ara vaig a ficar esta de Google perquè la tinc ahí de l'altre dia que ens van presentar a un concurs amb els alumnes d'FP Bàsica, podeu col·locar-la i Canva reconeix directament quins colors són els que té la imatge. Per a què serveix? Perquè ens ajuda a unificar la gamma de colors que tindrà la nostra infografia. Jo he posat ahí la imatge de Google i ara li dono a agregar un subtítulo i quan vaig als colors de la lletra, així m'apareix la paleta de colors de la foto que jo he penjat, que en este cas és el logotip de Google. Puc utilitzar el mateix color blau de Google, el mateix groc, el mateix verd. Passaria el mateix si penjareu qualsevol altra fotografia. Vos trauria una paleta de colors que unificaria les tonalitats de la vostra infografia i la podríeu utilitzar tant per a les lletres, per a els textos, com per a les formes. Les formes també es podrien canviar de color. I ja tindríem la nostra infografia, després d'editar tota la plantilla, acabada. La podem compartir. Si escrivim així l'adreça de correu de la persona amb qui la volem compartir, li arribarà un missatge al seu correu. I si volem enviar directament nosaltres l'enllaç, li donem a copiar i el compartim amb qui vulguem. Què significa compartir? Que qualsevol persona que hagi rebut l'enllaç podrà modificar aquesta plantilla, la podrà editar. Si volem que la edite, però que no se'ns quede guardat a nosaltres, el que és recomanable és fer una còpia de la plantilla. Perquè si enviem un enllaç a la nostra plantilla pròpia
i algú l'edita, aquests canvis també ens apareixeran a nosaltres. Esta funció és molt còmoda per a fer infografies col·laboratives, si les hem de fer en grup, igual que quan utilitzem un Google Docs, un document de Google, un document compartit. I ja per últim, per a descarregar-la, anem al botonet que té una fletxa que mira cap avall i anem a les opcions, tipus d'arxiu que ens permet PNG, JPG, PDF estàndard o PDF per a imprimir. Jo recomane PNG si volem una imatge de qualitat, JPG si anem a compartir-la perquè sempre està més comprimida i pesa menys, i PDF si la volem imprimir. Si la volem imprimir sempre millor PDF per a impressió, perquè la qualitat és molt més alta. Li donem a JPG i la descarreguem. En este cas em diu que tinc una imatge premium. Una imatge premium és una imatge de pagament de Canva. No sé quina és, aleshores l'he de buscar, perquè no tinc clar quina puga ser la imatge que és de pagament. En este cas, quan les imatges són de pagament, al banc d'imatges apareix una espècie de corona on diu Pro, professional. I quan la posem damunt del text, damunt de la infografia, perdó, apareixen les lletres de Canva escrites. Mireu, ja l'he trobada, és així. És esta espècie d'estora que tenia en baix els cubs. La eliminaré, simplement perquè m'és igual que estiga que com no. Una vegada has esborrat la imatge que és de pagament, ja et permet descarregar sense pagar. I ja no apareix l'opció de pagar €1. La podem descarregar i se'ns guarda directament al nostre ordinador. I ja tindríem la infografia preparada per compartir. Espero que vos hagi agradat.